Allà vam pensar que la sessió clau seria la taula redona que organitzarem ara després i a la qual assistireu, però abans vam pensar que havíem donat-li un cert contingut i plantejar alguna ponència, alguna activitat sobre estudi de valor o també sobre coses que podem fer-se al voltant de la figura d'Henri Valor. I nosaltres des de la Coordinadora pel Valencià vam pensar que podíem plantejar-vos i donar-vos a conèixer un projecte que estem desenvolupant ja des de fa uns quants anys, de rutes literàries, de rutes de contacontes, molt relacionat amb les rondalles, i que pensem que pot tindre una bona utilitat o pot tindre un trasllat al cas de Castalla. Bé, d'entrada, nosaltres pensem que a Castalla una cosa és habilitar la Casa Henri Valor com un espai, no?, de trobada per a fer activitats, per a fer presentacions, però això evidentment és una tasca complexa que durarà el seu temps, que requerirà unes altres inversions, però en paral·lel a aquesta reivindicació també és evident que no cal esperar que estigui feta la casa per a recordar la figura d'Henri Valor, sinó pensem que tots els anys i pensem que contínuament, periòdicament, Castalla hi ha gent, hi ha persones, hi ha iniciatives per a portar i desenvolupar qualsevol activitat relacionada amb valor. Nosaltres el que plantegem és un projecte que es diu Viatjant i Llegint i que té com a eix fonamental organitzar en diversos pobles del País Valencià, com hem començat sobretot a les nostres comarques de l'Alcoi al Comtà, però també estem fent-ho en altres, per a donar a conèixer el nostre patrimoni. Penseu que a Castalla vosaltres disposeu d'un parell de rutes literàries que coneixereu i que el Centre Cultural Castellut doncs, de tant en tant organitza. Teniu la ruta, diguem-ne, urbana, no?, que recorre Castalla, vinculada al barri antic i que passa per la Casa Natal de Rivalor i per altres escenaris d'algunes novel·les que Valor va escriure i estan més o menys ambientades al cicle de Cassana o al cicle de Castalla. I també teniu la ruta del Mas de Planisses, que anima fonamentalment Vicent Brotón i consisteix en un altre aspecte de l'obra valoriana, que és el paisatge. Nosaltres, pel nostre compte, també organitzem periòdicament altres set rutes literàries, algunes de contacontes i altres no, i algunes vinculades també a la figura d'Henri Valor. De fet, pensem que seria molt interessant per a dotar de contingut el programa d'activitats o el calendari d'activitats que podria tindre una casa museu, amb independència que estigui feta o que estigui en procés, que Castalla acollirà com a mínim dues activitats. Des de moltes que podrien plantejar-se, pensem que dues haurien d'acollir-se anualment. Una seria, crec que, aquestes jornades. La jornada que inaugurem avui, una jornada dedicada al Rivalor, hauria de fer-se tots els anys. I ser un punt, no?, per a plantejar tant estudis com el que ha fet molt bé Josep Daniel Climent sobre l'obra periodística del Rivalor, editat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que hem tingut representada així per Verònica Cantó, com qualsevol altre estudi, qualsevol altra publicació sobre el Rivalor, que un dia a l'any, doncs Castalla acullà unes jornades com ara aquestes. I després també pensem que també seria molt important que Castalla també acollirà alguna cosa per a recordar, amb caràcter més divulgatiu, el paper del Rivalor en un tema que pensem que pot aprofitar per aproximar-lo al poble encara més, com és les rondalles. I així us plantegem este projecte de Viatjant i Llegint o de recuperació del nostre patrimoni rondallístic per les rondalles. Bé, les activitats que realitzem nosaltres, des de la coordinadora, relacionades amb el Rivalor, són, per exemple, una trobada de contacontes que des de fa 3 anys estem fent a Penàguila. Sabeu que Penàguila és un poble que també està molt vinculat amb Rivalor, perquè allí la família Valor tenia una casa, el Rivalor hi sojornava i passava certes temporades i va replegar algunes de les seves rondalles. Doncs des de fa 3 anys nosaltres organitzem una trobada de contacontes, que després us posaré alguna foto sobre l'última, on acudissin professionals, rondallaires, com Carles Cano, Lluís Jiménez, el Modela Francesc, enguany va venir també Dani Miquel,
i fem un recorregut pel poble, amb diverses parades, i en cadascuna anem contant històries. Històries de valor o històries del nostre patrimoni en general. L'última edició que farem, precisament el cap de setmana passat, vam comptar amb la participació de 12 contacontes i vingueren més de 300 persones, entre ells molts xiquets. Pensem que és una activitat que pot aprofitar per a plegar gent que habitualment no aniria a un acte cultural, però que a aquesta classe d'actes sí que apareix. I que això seria exportable a qualsevol altre poble, Castalla o qualsevol dels altres pobles que, o entitats que col·laboren també en l'organització d'aquesta jornada. Bé, també és curiós perquè el Rivalor, al voltant del tema de la Casa Museu i de fonamentar la seva figura, pensem que és un autor ideal per a divulgar-lo, no? Per mitjà d'iniciatives, perquè ell té la vessant, diguem una més acadèmica, no? Dels estudis gramaticals, té la vessant més divulgativa de temes d'articles sobre el llenguatge, sobre el valencià, però després té una altra vessant que és molt amable, sobretot jo pensant des del punt de vista didàctic o de les escoles, que és el tema de les rondalles. I pensem que a partir d'ahir podrien fer-se moltes coses. Totes les rutes literàries de contacontes que estem desenvolupant des de la Coordinadora per la València, Escola Valenciana, les teniu a la vostra disposició en una secció que vam crear a propòsit del diari La Veu del País Valencià, un diari online, que es diu Viatjant i Llegint. Si entreu, ahí podeu veure els diferents articles, tant els seus dictes corresponents, les fotos i fins i tot molts enllaços. També tenim uns reporters de referència que estan així precisament, Diane Televisió, que són els que ens filmen les rutes que també estan disponibles al nostre canal de YouTube. I això pot ser un ús, li podeu donar un ús didàctic o també a les escoles molt, molt interessant. Bé, i ara ja centrant-nos en el cas d'Henri Valor, quines serien les activitats o les rutes literàries que nosaltres proposem? Doncs mireu, a Castalla ja hem comentat que en teniu dos, que estan en actiu i que estaria bo que anàrem fent-se periòdicament. La ruta urbana, no? La que transcorre per la que organitzeu des del Centre Cultural Castellut i algunes altres entitats del vostre poble, que és una ruta vinculada fonamentalment al nucli urbà, no? A l'import, i a les novel·les que té valor del cicle de Cassana. Teniu la ruta del Mas de Planisses, no? Que és d'aprofitar per a recordar la importància del paisatge, el valor, no? Però després hi ha altres rutes que pensem que serien necessàries crear i que nosaltres tenim en un projecte crear-les. Per exemple, una ruta de valor a Alacant. Nosaltres, ja Daniel ho ha explicat també la seva intervenció, Henri Valor va viure a Alacant durant uns quants anys i durant aquests anys va desenvolupar a Alacant un gran activisme cultural, tant des de la redacció del Tio Cuc com també des de una associació valencianista que va contribuir a fundar. Aquella època, els anys 30, 33, 34, que Valor viu a Alacant, va ser una època on el valencianisme va tindre una certa vigència a Alacant, no? I allí doncs, es podria parlar en aquesta ruta de coses com el paper del Tio Cuc, no? Aquesta revista satírica que arribava a editar fins a 20.000 exemplars per setmana, que això avui en dia no sé si ho fa alguna revista actual, i a més una ciutat com Alacant, que en aquell moment no estava castellanitzada, cosa que després sí que ho va estar, per tant és un referent. També és l'època de l'alcalde Lluís Carbonell, la seva llibreria, l'alcalde que sabeu que va batejar una de les places més boniques d'Alacant amb el nom de Plaça de Catalunya, i que després amb el franquisme li van canviar el nom. Quin nom li van posar després? Los Luceros. Ah, molt bé, Los Luceros, saps que sonava ja més poètic. Plaça Los Luceros. Bé, la Plaça Los Luceros va ser en el seu moment la Plaça de Catalunya. I bé, a partir d'ahir podríem fer-se moltes coses per recordar la presència de Valor a la camp. I tindria una ruta amb un valor literari, però també un valor cívic, no? D'activisme cívic. Bé, una altra ruta que nosaltres ja tenim muntada i que està consolidada seria la de Penàguila, que està, ja va fent-se i viu pel seu compte. Més centrada en les rondalles, en el paper del Rivalor i en la recuperació de rondalles i en el paper dels contacontes. Una altra ruta que anem a muntar i que volem tindre engestida abans de l'estiu, en col·laboració amb una altra entitat amiga, que és la Coordinadora pel Valencià de la Vall d'Albaida, és una ruta que transcorrerà a Agullent. Segur que Agullent és un poble amb valor també
també va estar molt vinculat, perquè tenia un familiar que tenia una casa allí, i una vegada que Barroja vivia a València, passava també algunes temporades, alguns períodes a Bullent. Doncs allí, en col·laboració amb algun escriptor de la zona i amb altres persones, també volem muntar una ruta que es consolide, que sigui a tots els anys, per recordar la seva presència. Però bé, Valor té un punt molt especial, i és que, amb independència de què Valor hagi estat en un poble, o hagi estat vinculat o no, la seva obra permet fer activitats en qualsevol dels territoris, que a mi m'agrada anomenar-los un poc l'espai Enri Valor. L'espai Enri Valor serien les nostres comarques, però també totes les comarques del sud, des de les comarques centrals cap avall. I així sí que podríem fer-se moltíssimes activitats que aprofitaríem per a unir els nostres territoris encara més. I fins i tot, si som optimistes, podríem plantejar una ruta en una ciutat com Elda, on també va viure Enri Valor, que potser a la gent d'Elda li interessaria saber que ahir va viure un dels escriptors en valencià més importants. No sé si ho sabran actualment, la gent no sé que ho saben, no sé si m'han de saber, però nosaltres ho recordaríem encara més. Doncs bé, quins serien els objectius de tot això que estic plantejant-vos? Doncs bé, els objectius serien establir un calendari d'activitats en col·laboració amb totes les entitats que periòdicament anarem organitzant coses. Penseu que així entrarem en joc ajuntaments, la Universitat d'Alacant, que també és una de les entitats col·laboradores en aquestes jornades, no? Tot la resta d'entitats, però també és evident que ha de col·laborar la conselleria, perquè hem d'aprofitar que ara tenim uns governs que són més sensibles que els anteriors al tema de la llengua, al tema del valencià, per animar-los a fer coses. A mi em consta que des de la direcció de promoció lingüística, no sé si té este nom exactament, però bé, des de la Direcció General de Promoció Lingüística us estan preparant-se paquets d'ajudes per fomentar iniciatives culturals, iniciatives relacionades amb la llengua. Seran iniciatives a les quals podran optar els ajuntaments, per seu compte, les universitats, però també les entitats. Penso que seria una bona idea aprofitar la jornada per a coordinar-nos i presentar un paquet d'iniciatives que aprofitaren en aquest cas que ens ocupa, per a recordar en el temps i periòdicament la figura d'Enri Valor. I, per tant, des de la Coordinadora per Valencià i també des de l'Escola Valenciana, que és l'entitat major de la qual formem part, nosaltres estarem encantats de col·laborar, tant amb el Centre Cultural Castellut, com amb els amics del Teix d'Ibi, com amb el Tempir d'Els, que també s'interessa molt per aquestes jornades, com amb tota la resta d'entitats que han fet els possibles. Bé, jo estic fent temps fins que arriben els membres de taula redona, però han arribat ja? O... Jo, és que com, jo no veig res, perquè em peguen els focus i estic a fosques. Però... Deixes mans que vol dir que sí. Això què és, Borja? Tu és Borja? Ah. Bé. Molt bé. Bé, doncs jo per la meva banda... Digues. Què? És una ruta literària. Ah, sí, una altra ruta literària també seria la pujada dalt de Guisot. Sí, bueno, sí, però un acte molt emotiu que des de que organitzeu també vosaltres, el Centre Cultural Castellut, i al qual jo puc dir que he assistit fent el sacrifici d'alçar-me a les 5 de la matinada, jo he assistit, i molts dels que esteu així també. Bé, doncs jo per la meva part, moltes vos dono novament les gràcies per haver assistit, i ara ja anirem preparant la pròxima ponència. Moltes gràcies.